Com un ésser viu, la xarxa viària té els seus propis ritmes. Un complex entramat d'asfalt per on flueixen a diari persones i mercaderies. Mobilitat inherent a les grans metròpolis modernes. Un espectacular moviment mecànic i humà que genera una enorme despesa de temps i energia. Un sistema de mobilitat que sovint supera els límits de les seves possibilitats reals. Moltes de les nostres necessitats de mobilitat quotidiana les hem dissenyat a partir de l'ús del vehicle privat. Hem associat tenir cotxe a llibertat de moviments. Paradoxalment, aquesta llibertat individual entra en conflicte amb la capacitat real de les infraestructures viàries i amb la despesa energètica i mediambiental que suposa. En els darrers decennis, les infraestructures viàries no han parat de créixer en l'intent d'absorbir l'increment constant de vehicles. Malgrat això, en determinades circumstàncies, el sistema se situa al límit de la seva capacitat de càrrega. Aleshores, es produeix la congestió i, en casos extrems, el col·lapse de la xarxa viària. Aeròdrom de Sabadell, entorn de l'àrea metropolitana de Barcelona. 7:15 del matí d'un dia laborable. Un helicòpter del Servei Català de Trànsit es prepara per realitzar el primer vol del matí. L'objectiu? Informar de l'estat del trànsit i de possibles incidències al Centre d'Informació Viària de Catalunya. A aquesta hora del matí, l'activitat al Civicat és molt intensa. Aquí es rep i gestiona tota la informació relativa al trànsit, especialment densa en aquesta franja horària. Més de 440 càmeres de control, distribuïdes per tot el territori, més els mitjans aeris, aporten el gruix d'informació en temps real sobre els moviments de milers de conductors. Entre 7:15 i 9:45 del matí, prop d'1 milió de vehicles es mouen per les vies d'entrada a la gran ciutat. L'Antoni Aymeric, pilot d'helicòpter, i en Jan Penya, cap del Centre d'Informació Viària, comproven que tot estigui a punt moments abans d'iniciar el vol de primera hora. Falten pocs minuts per les 8 del matí. Per l'Antoni, pilot amb 25 anys d'experiència en el control del trànsit, resulta força previsible el que podrà observar des de l'aire en aquest primer vol de la jornada. Al final arriba un moment que és una mica habitual veure-ho i penses que és normal, que el que està passant és normal i que doncs no hi ha cap problema perquè això és lo habitual. Lo raro és quan veus que no hi ha col·lapse, que dius, avui passa alguna cosa raro. A aquesta hora, la densitat del trànsit és màxima, un volum de vehicles que posa a prova la capacitat de les vies. Com reconeix en Jan Penya, qualsevol petit problema pot generar una situació especialment complexa amb una afectació directa per a milers de conductors. La xarxa viària té una capacitat determinada i l'afluència massiva en determinades franges horàries del dia doncs fa que la congestió sigui una realitat, que és ni més ni menys que hi ha més vehicles de la que pot absorbir la pròpia via i per tant es produeix en unes franges horàries molt concretes, d'una forma recurrent dia a dia, doncs aquest problema. Passades les 8 del matí, l'helicòpter s'enlaira. La durada prevista del vol és d'1 hora. Sobrevolarà de nord a sud totes aquelles vies d'entrada i sortida de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vies que en aquest moment presenten una situació recurrent en un dia laborable. Molta densitat i elevada congestió en alguns trams, segons informa els mitjans de comunicació Sílvia Del Amo, membre del gabinet de premsa del Civicat. Hola, muy buenos días. Pues en estos momentos la circulación está bastante complicada, como es habitual en estas horas. Os mostramos una cámara, el enlace del AP2 con la AP7 en la zona del Papiol, donde veis en ambos sentidos la circulación es bastante cargada. Poc després d'enlairar-se, en Jan i l'Antoni detecten una primera incidència. Tot i no ser especialment greu, té una afectació directa en el flux de vehicles que transiten per aquesta via d'alta densitat. L'Antoni informa al Civicat de la topada entre un vehicle i un camió. Hi ha una incidència del tipus que sigui, doncs sempre hi ha una tendència, tot i que és el sentit contrari, a aturar-se i a veure si ha passat alguna cosa, es frena i això ja provoca, ho hem vist, doncs, una congestió de 2-3 quilòmetres que afecta els 3 carrils. Endavant. En Raül Garcia és el cap de sala del Civicat. Una de les seves funcions és rebre i gestionar tota la informació que transmeten en temps real als mitjans aeris. Rebut.
La informació que ofereix l'helicòpter es valida, en cas de ser possible, amb el dispositiu de càmeres de control instal·lades al llarg de la xarxa viària. La retenció que ens passava l'Antoni al principi era la sortida de l'AP7 per connectar amb la C-17. Per minimitzar els efectes de la incidència, s'informa als conductors d'un increment de les retencions en aquesta via. En Salvador González, operador del Civicat, és un dels responsables de fer arribar als conductors aquesta incidència a través dels panells de missatge variable. Primer modifico el sistema informàtic i el que faré és enviar la informació a la carretera. Tot i la densitat, fins al moment les incidències són poc destacables. La congestió és considerada normal per un dia laborable. Així ho reflecteix un sistema de control fonamental en la visió global de l'estat de la xarxa viària, el mapa continu de trànsit. Un panell automatitzat que porta informació en temps real sobre la circulació en cada via. Uns dispositius inserits en el paviment capten el volum i el moviment dels vehicles que hi transiten. Vermell seria congestió, el groc és circulació densa, amb aturades, el verd seria intensitat, sense arribar-se a parar, i si està negre vol dir que hi ha un tall total de la via, per una incidència puntual, com pot ser inundacions o un tall de carril per un accident greu. Un factor determinant per a la fluïdesa del trànsit a aquesta hora del matí és la circulació de camions de gran tonatge. Qualsevol incident o avaria amb un d'aquests vehicles implicats pot generar un elevat grau de congestió i, en determinats casos, produir una situació de col·lapse total. La interconnexió de la xarxa viària dimensiona globalment els efectes de qualsevol incident. Aquí mateix estan ara dos carrils, el trànsit s'està aturant, tenim una retenció aproximadament de 3-4 quilòmetres amb aturades i força ocupació de camions. La densitat és alta, en alguns punts de nivell vermell, bàsicament en aquelles vies que serveixen per entrar o creuar la gran ciutat, nusos viaris determinants en la mobilitat terrestre, on a aquesta hora el volum de càrrega que suporten supera la seva capacitat real i, per tant, el seu ús eficient. Sobrevolem ara la Ronda de Dalt amb B23. La ronda en sentit d'entrada a Barcelona, evidentment, també presenta un problema. La ronda a aquesta hora ha de tenir problemes des del nus de Llobregat fins al nus de la Trinitat. Ara estem sobrevolant el nus del Llobregat. Observats i controlats. Un gran germà que ens mira per informar-nos puntualment de com marxen les coses. Un dispositiu humà i tècnic es mou en paral·lel al trànsit de cada matí. A més de l'helicòpter des d'on informen en Jan i l'Antoni, el Civicat rep informació d'un altre mitjà aeri, una avioneta que ofereix imatges en directe de l'estat del trànsit durant el vol. Afirmatiu, afirmatiu. Veiem que és un camió de gran tonatge i m'ha semblat veure davant un turisme. Afirmatiu, era un turisme de color negre que es veu que li deu haver donat una petita topada per darrere. Rebut. Bé, no sembla que sigui gran cosa, però de vegades aquestes topadetes, bueno, ja l'hem trobat. Aquí veiem el remolc del camió. Em sembla veure que hi ha una patrulla de Mossos que ja hi és al lloc. Moltes vegades des del mitjà aeri, quan es veu una incidència com un accident, s'aporta la informació de si han arribat, si és un accident greu, si han pogut arribar els equips d'emergència, els bombers, o si en aquest cas hi ha una patrulla de Mossos que encara no ha arribat al punt, donar exactament el punt quilomètric, i això és el que pot aportar els mitjans aeris. Evidentment, Barcelona i la seva àrea metropolitana és la part on es produeixen més incidents de tot tipus, però hem de tenir la informació de tota Catalunya. I amb aquesta informació, un cop validada, difondre-la, perquè bé, la informació que nosaltres podem facilitar és un servei. La congestió és dolenta perquè provoca tensió, ansietat, i tenir la informació és fonamental, i la nostra funció de trànsit és informar a l'usuari de les carreteres. Creiem que la gent cada cop més li dona més importància al tema de la informació del trànsit, s'ho creu més, o sigui, li dona fiabilitat al que està sentint, perquè intentem que sigui en temps real, i això fa modificar el comportament dels conductors de cara a buscar una alternativa
o si estàs a casa, potser fins i tot de cara a agafar el tren, no? Gairebé una hora després d'haver iniciat el vol, l'helicòpter torna a la base. En poc més de mitja hora la situació del trànsit s'haurà estabilitzat. Desapareixerà la congestió i, per tant, el risc de col·lapse. Durant el matí, s'han viscut puntes de congestió color groc i vermell, sense arribar tècnicament en cap moment al col·lapse. Una demora pels conductors sobre el temps lliure de circulació de la via que els haurà incrementat el desplaçament entre 15 i 30 minuts de mitjana. Doncs la situació d'avui ha sigut dintre de la normalitat del que és un dia feiner. Fins i tot diríem que la situació de congestió ha sigut potser tirant a bona més que alguns altres dies normals. En algunes zones del territori, la xarxa viària continua creixent. Intenta oferir més capacitat al volum de vehicles que les omplen en determinades hores del dia o en moments puntuals de l'any. Inversions milionàries que paguem tots els ciutadans amb els nostres impostos, utilitzem o no habitualment el vehicle privat. Però el territori té un límit. I aquestes vies d'alta ocupació no poden continuar creixent de forma il·limitada. No té massa sentit augmentar carrils en una via perquè al llarg de 2 o 3 hores hi hagi una congestió. En aquest cas ho estem veient que es pot potenciar més el transport públic, això vol dir que menys vehicles particulars envers d'ocupar més els autobusos, això vol dir treballar en el sentit del transport ferroviari, d'autobús, etc. I tot això conjuntament pot fer que en aquesta franja horària adversa estigui minimitzat bastant la congestió i la resta d'hores del dia no hi ha cap problema per fer servir el transport privat. Polígons industrials amb una deficient oferta de transport públic, noves formes en la distribució de les mercaderies, models urbanístics de creixement lluny de la ciutat i un increment constant del nombre de vehicles en els darrers decennis han deixat la xarxa viària en una situació límit en alguns moments de la jornada. La gent que treballava a Barcelona vivia a Barcelona. El model de Barcelona són fonamentalment pisos, grans edificis, i en un poc espai viu molta gent i aquesta gent està relativament al costat d'on treballa. L'encariment de la vivenda, sobretot també la possibilitat de comprar-se una vivenda unifamiliar fora del que seria estrictament la ciutat de Barcelona, pel preu, ha fet que la ciutat, el model urbanístic sigui dispers. La limitació de velocitat a 80 km per hora en les àrees de major densitat de trànsit ha reduït els problemes de congestió i ha rebaixat els nivells de contaminació atmosfèrica. També ha reduït la gravetat dels accidents. Els responsables de la gestió del trànsit busquen noves alternatives per millorar la mobilitat de milers de ciutadans, afavorint l'ús del transport públic per carretera o fomentant l'alta ocupació en els vehicles privats. Alternatives que posin límits a la velocitat, les emissions i el consum energètic per persona. Millor eficiència i servei del transport ferroviari, nous sistemes de transport públic, carrils segregats per autobusos en les vies d'accés a la gran ciutat, carrils específics per a cotxes amb alta ocupació. Mesures de present i futur que han de servir per reduir gran part dels costos individuals i col·lectius que genera la congestió en la mobilitat de cada dia. En aquest escenari canviant, com imagines la teva mobilitat d'aquí a 10 anys?